La majoria de municipis del Vallès Oriental s'han sumat avui a la celebració del Dia per l'Erradicació de la Violència Domèstica amb diferents actes arreu del territori. Les Franqueses del Vallès, per exemple, ha dedicat un minut de silenci per les víctimes davant de l'Ajuntament. També els sindicats han aixecat la veu per denunciar aquestes situacions. La seu de Comissions Obreres del Vallès Oriental ha acollit un debat sobre el maltractament. L'acte ha finalitzat amb la lectura d'un manifest davant un gran llaç blanc en record de les dones que han mort a causa de la violència masclista. Com a sindicalistes és la part d'erradicar la violència que s'exerceix a les dones treballadores dins de l'àmbit laboral, però igual que la violència de gènere quan la dona és treballadora també existeix, vull dir, no només en l'àmbit d'assetjament sexual sinó en l'àmbit de qualsevol de les violències de gènere que poden existir. La crida per un món sense violència de gènere s'ha traduït durant el dia d'avui en diverses accions i activitats a totes les poblacions. A Caldes, una xerrada organitzada per l'Associació Cultural de la Dona, i a Lliçà s'ha realitzat un taller sobre la gestió emocional. El primer pas és no amagar el problema i és que, com afirmen les especialistes de serveis socials de l'Ajuntament de Lliçà, la feina tot just acaba de començar.